El director general de la policia, Manel Prat, ha presentat a Tortosa les dades delinqüencials de la regió policial de les Terres de l'Ebre del 2013. Les xifres marquen una clara disminució dels delictes i faltes comesos. Si durant el 2012 se'n van comptabilitzar 10.005, l'any passat se'n van registrar gairebé 900 menys. A les Terres de l'Ebre, l'any 2013 vam tenir coneixement de 9.114 fets delictius. Això vol dir denúncies i faltes, el que representa quasi un 9% menys dels delictes i faltes de l'any anterior. En xifres absolutes, 891 delictes menys que l'any anterior. El responsable dels Mossos ha destacat que un dels eixos principals del treball del cos des del seu desplegament a l'Ebre ha estat la lluita contra la delinqüència en l'àmbit rural, donada la importància del sector primari al territori. Per tant, tot el que fa robatoris i delictes que es produeixen a l'entorn del camp són temes que tenen una certa sensibilitat des d'un punt de vista de la ciutadania. Dir que en aquest cas les dades són també francament positives. Amb delictes a l'entorn del medi rural la disminució és d'un 13,92%. Al conjunt del territori han disminuït un 10% els delictes contra el patrimoni i els robatoris amb força. En canvi, els delictes contra les persones han augmentat un 26%, en especial els casos de lesions i d'agressions sexuals. L'any passat només hi va haver un assassinat al territori produït al Perelló. De 9 regions policials, la de l'Ebre va ser la tercera catalana amb menys delictes i faltes per 1.000 habitants.